L'informe constata com la caiguda del volum de comerç mundial ha estat inicialment superior als dels anys 30. Fins i tot mantenint ara per ara sota control les tentacions proteccionistes. Una de les primeres qüestions que es planteja davant d'aquestes dades és si s'està produint una desglobalització. En bona mesura, de fet, la reducció del comerç no està només afectada per la reducció de l'activitat mundial, sinó també per restriccions del finançament al comerç. Però de manera especialment significativa està afectada pels impactes estadístics derivats de la conformació de xarxes globals de producció. Quan la producció es distribueix a escala global en xarxes, una caiguda en les vendes finals es tradueix en una reducció dels intercanvis comercials en cada una de les etapes, de manera que l'impacte sobre el volum del comerç ve amplificat quan més gran és l'especialització vertical. Un escenari que pot semblar intermedi, però que podria ser qualitativament diferent, seria el derivat dels ajustos raonables que s'apuntaven, però sense èxit, en determinats moments de la fase expansiva, i que probablement seria l'escenari desitjat. En aquest sentit, alguns analistes parlen d'una desglobalització parcial o d'una globalització intermèdia basada en que Xina pugui mantenir el seu dinamisme en un món amb menors desequilibris globals, combinant una assignació de recursos cap als sectors més dinàmics, però sense l'estímul del tipus de canvi infravalorat i més aviat amb l'impuls de polítiques industrials, amb una més gran orientació a la despesa interna que inclogui més consum, més protecció social, que alleugeria la pressió a estalviar. La contrapartida seria que mercats com Estats Units o altres països amb insuficiència d'estalvi i excessiva dependència del finançament exterior serien també menors desequilibris externs, més estalvi i sobretot una orientació a assignar recursos cap als sectors trèdit, aquells que estan subjectes a la competència internacional i que reben pressions sobre la innovació i els costos, com a relleu del paper protagonista que han tingut les activitats non-trèdit. En primer lloc, el paper econòmic i geopolític dels emergents, que de fet s'ha posat més de relleu amb l'actual crisi econòmica, tant a nivell geopolític, perquè hem passat del G7 al G20, com a econòmic. Algunes de les anàlisis més recents assenyalen que aquest diferencial de creixement i de recuperació entre països emergents i avançats continua en un escenari post-crisi. Cal esmentar també canvis en els patrons de demanda. L'envelliment sense precedents a Occident i a algunes economies emergents, com per exemple Europa de l'Est i la Xina, la urbanització creixent i d'altres canvis de patrons de demanda, assuma la incertesa del futur de les pensions i les conseqüències i canvis que se'n deriven precisament en aquests patrons de demanda. De fet, un dels factors que influirà en el retrocés de la classe mitjana de nombrosos països, principalment els més desenvolupats, és la reducció del poder de consum de milions de pensionistes. S'ha aprofundit amb la crisi estructural dels sistemes de pensions públiques pels nivells de dèficit i deute públics assolits. També el deteriorament de l'ocupació, la crisi ha portat a un augment notable del nombre de persones aturades, amb risc que una part esdevingui estructural. Per tant, això ens porta a que s'accentuï una tendència envers la polarització o dualització social, amb una classe reduïda amb un elevat poder adquisitiu i en l'altre extrem on es confonen les antigues classes mitjanes i baixes. Es pot afiançar una tendència cap a una societat low cost, on els models de negoci dissolen els segments tradicionals. La connectivitat global sembla immune en un context post-crisi. Les tecnologies de la informació i comunicació han consolidat l'organització del treball, la producció i la innovació en xarxes, s'han ampliat les activitats traders que s'intercanvien físicament o electrònicament i, de fet, els experts auguren una certa salut en el sector de les tecnologies d'informació i comunicació, que, per tant, pot representar una oportunitat per a l'empresa. El creixement, per exemple, de la telefonia mòbil en els països de desenvolupament no s'ha vist afectat per la crisi i els grans mercats emergents com Brasil i Índia van registrar un augment del nombre d'abonats. Els governs, a més, estan intervenint per atenuar les repercussions de la transició cap a xarxes de pròxima generació que poden transmetre simultàniament veu i dades i serveis multimèdies en els seus paquets d'incentiu econòmics. Una tendència de fons vinculada és la globalització del coneixement, que resisteix l'impacte de la crisi i el talent es renova com a factor clau de competitivitat. De fet, l'Índia, ASEAN i Xina poden ser les fonts de major aportació global de talent els propers anys. El nombre de graduats universitaris en aquests països emergents augmenta a un ritme de 5 vegades més que en els països de renda elevada. Aquest ritme es pot continuar mantenint, tot i que l'impacte de la crisi en el sector educatiu ha estat, si bé desigual a tot el món, amb impactes
més negatius en alguns països avançats. Però a la vegada també s'obren noves oportunitats. En el sector educació encara no s'han desplegat amb tot el seu potencial una convergència similar de les tecnologies d'informació i comunicació com s'ha produït en el sector salut. Per tant, apareix un nou horitzó d'innovació. L'Ada, com hem esmentat, les tecnologies d'informació i comunicació no es desacceleren al mig termini, per tant, permet una distribució global del treball vinculat al coneixement. El progrés tecnològic és interdisciplinari, tot i que la inversió comercial en recerca, en desenvolupament i nous projectes s'alenteja, evidentment, amb la recessió, no altera les possibilitats d'innovació amb la combinació i interrelació de diferents àmbits tecnològics i, per tant, permet crear noves oportunitats de negocis. El treball en xarxa resulta una estratègia vital en un escenari de reglobalització com el que plantejaven, on s'evidencia més l'escassetat de recursos i de talent en un escenari postcrisi. Anem cap a un món més policèntric, amb nous pols de talent i tecnologia i amb un paper renovat de les polítiques públiques. Estats Units, Europa Occidental i els estats avançats concentren els pols de creació de coneixement. Però l'actual impacte diferencial de la crisi, també els diferents escenaris de recuperació, pot fer que s'accentuï una tendència que ja veníem constatant més de fons de millor posicionament de pols de talents i de tecnologies en països emergents, que poden guanyar posicions relatives en els propers anys. De fet, la crisi ha afectat els països de l'OCDE en un moment de transició cap a economies de serveis basades en el coneixement i ha afectat significativament els pressupostos de RMSD públics i privats. Incidint, per tant, aquesta tendència cap a aquest policentrisme en talent, tecnologia i innovació. L'empresa necessita de noves estratègies davant d'uns escenaris amb augment i volatilitat dels preus dels recursos i d'escassetat. La pressió sobre els recursos naturals, però a la vegada, accentua la necessitat d'innovació i la tecnologia vinculada a aquesta innovació.